El risc d'incendi al Camp de Tarragona per aquest estiu és alt, un nivell al qual no s'arribava des del 2019. És per això que els bombers i els agents rurals ja han començat una campanya forestal que es preveu extremadament complexa. Les pluges primaverals han ajudat a reduir els incendis que portem des de principis d'any, fent-los caure un 24% al Camp de Tarragona. Tot i això, les dades de precipitacions al sud de Catalunya no han estat tan bones com al nord i només serveixen per donar un marge de poques setmanes als bombers i agents rurals. Preveiem que seria una campanya molt dura per la sequera estructural que portem d'aquests últims anys i sobretot per les altes temperatures d'aquests dos últims anys també, que ens ha produït que gran part de se'ns ha mort gran part de massa forestal i això fa que tinguem el combustible molt més disponible. Així i tot, les pluges d'aquests últims dies se'ns han mitigat una mica el risc, però s'han mitigat durant una setmana, dos. Les temperatures preocupen especialment, ja que els dos darrers anys han pujat 2,5 graus per sobre de la mitjana històrica. Per adaptar-se a aquesta realitat, s'ha redissenyat el Pla Alfa de Prevenció d'Incendis. D'aquesta manera, s'ha creat el nivell 4 de perill extrem, que ha absorbit algunes de les mesures més severes que tenia fins ara l'esglaó més elevat, el 3. La més rellevant fa referència a la restricció d'accés a termes municipals i massissos. A vegades la climatologia nos indicava que tenien un nivell 2, però molt alt, que podria ser un 3, però clar, el 3 representava fer tancaments. ¿Vale? Lo que van fer va ser incloure un quart nivell, de tal manera que quan tenim un nivell 2 molt alt, automàticament és 3. Els bombers compten amb prop d'una trentena d'agents més que l'any passat, mentre que els agents rurals n'han incorporat un centenar. Amb dos cossos demanen molta precaució a la ciutadania, especialment la nit de Sant Joan.